Quina passada! People from Ibiza! People from Ibiza! Ai, quina bona idea aquesta avui, Marta! Venir a Ibiza! El que no cap d'entendre és per què li diuen l'illa de la calma. Tot ple de discoteques. Quina passada! Escolteu el lot. Albert, ens parla a nosaltres. Sí. Podeu quedar-vos aquí un moment? He d'anar a l'excusat. És que el cap de la tortuga toca tela. Excusada! Mira que són amables, aquests baleàrics, eh? Sí. Ens demana disculpes per anar a donar menjar a la seva tortuga. Que tendra, de veritat. I mira, Marta, com en Tom Cruise, al còctel. Ho fas molt bé, Albert. Saps que si ara ho fas amb una botella d'herba seràs un autèntic barman balear? I tu ja saps que a mi tot el que sigui balear em posa molt, eh? Me poses una pomada! Sí, Albert. aquí teniu. Sí, Ada, això que és per protegir-se del sol? sí. Que sou de pardals! Ai, Albert, pardal! Perdona, sí. Perdona tu. Vol alguna cosa més, senyor? Si me poses un palo, man, si em saps. Ah, sí, això li poso jo. Ah, sí, mira. És el millor pal que he trobat. Tingui. Ui. Aquí sí que s'ho passen bé. Sí. Jo també vull ser Vicenç. Sí? Doncs, bé. Ai, com m'agraden les tradicions balears. Palo! Palo!